Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Les fortes pluges que han caigut els últims dies al Berguedà han provocat múltiples incidències a la comarca. Minuts abans de les 11 d'aquest matí, una important esllavissada d'uns 30 metres a la sortida nord del túnel de Berga ha obligat a tallar la circulació a la C-16, l'eix de Llobregat. Els fets han tingut lloc entre els quilòmetres 99 i 99,5. Els operaris estaven treballant en la canalització del túnel quan una gran quantitat de terra i vegetació els ha caigut a sobre sense causar cap ferit, ja que els operaris han tallat de seguida la circulació, evitant d'aquesta forma que es poguessin lamentar danys més greus. L'aigua ha anat caient de manera constant des de dalt de la muntanya i s'ha hagut de fer una rasa que canalitzés l'aigua per tal d'evitar que caigués a la zona del túnel. El trànsit s'ha hagut de desviar per l'interior de Berga i l'itinerari alternatiu ha estat l'antiga C-14-11 entre el nus de la C-26 i l'enllaç de Berga Centre. Segons el Departament de Política Territorial i Obres Públiques, el tall es mantindrà fins que s'hagin analitzat degudament les causes de l'esllavissada i s'hagin dut a terme els treballs de sanejament i consolidació que garanteixin la circulació amb seguretat. Segons un dels operaris que treballaven en les feines de reparació, ningú s'atrevirà a obrir els túnels fins que no hagin caigut tots els arbres que hi ha dalt. Però aquesta ha estat una de les conseqüències dels fins a 50 litres per metre quadrat que van caure ahir a la comarca. Els bombers van rebre fins a 30 avisos de persones als qui hi havia entrat aigua a casa, però alerten que perquè els bombers hi puguin treure l'aigua, aquesta ha d'arribar fins als 40 centímetres. Una desena d'ajuntaments de la comarca i un centenar d'alumnes de diversos centres educatius s'han sumat al manifest de l'aigua, una declaració en veu alta de la necessitat d'una millor gestió dels recursos hídrics. Ahir, en motiu de la commemoració del Dia Mundial del Medi Ambient, el 5 de juny, un centenar d'alumnes de diversos centres educatius van dur a terme una acció al pantà de la Baells. Els escolars van penjar unes pancartes sobre els pilars del viaducte de l'embassament. El manifest i l'acte van ser promoguts pel Grup de Defensa de la Natura del Berguedà i per Geosistema Viu. Les 6 pancartes eren visibles des de la presa de la Baells i estaven confeccionades pel mateix alumnat. En un principi es tenia previst que fessin 50 metres de llargada, però el nivell de l'embassament, dies enrere, era del 21%. La crescuda dels nivells d'aigua, que dijous estava al 80%, va obligar a escurçar les pancartes fins als 10 metres de llargada. La gestió de l'aigua ha de comportar respecte pel recurs i pel mitjà hídric, que és l'origen i la font de vida en el planeta, i per tant, per a tots els ecosistemes que en depenen. Rigor. La gestió de l'aigua ha de comportar rigor en la gestió, atenent les necessitats del medi i del territori, incloent-hi la gent que hi viu i aplicant la regla del doctor Margalef. Distribució d'un terç del recurs hídric per als rius, d'un terç per a la vegetació, d'un terç per a l'ús antròpic, incloent les activitats socioeconòmiques i culturals humanes. Responsabilitat. Després de la col·locació de les pancartes, dues alumnes de l'IES Pere Font de Vila de Gironella, l'Anaïs Besa i la Laia Grifell, van llegir el manifest de l'aigua. Un document que s'adreça tant a la ciutadania com a les administracions i a les companyies de distribució d'aigua i que recull tot un seguit de reflexions al voltant de la gestió de la sequera i de la crisi hidrològica a Catalunya. Segons va explicar Jordi Pau, de l'entitat Geosistema Viu, durant la crisi de la sequera s'han succeït les picabaralles i els espectacles. Ara que hi ha aigua, es continuen barallant i això, ha explicat, és trist i lamentable. Per això, des del Berguedà es vol transmetre un missatge que reclami rigor, respecte i responsabilitat en la gestió de l'aigua. Bé, hem vist com en tota aquesta crisi de la sequera hi han hagut moltes declaracions, contradeclaracions, picabaralles, espectacles, i això era perquè no teníem aigua. I ara que tenim aigua veiem que la gent se segueix barallant, la qual cosa és bastant lamentable i bastant trista, no? Per tant, hem fet un manifest amb un to vitalista, amb un to de respecte cap al recurs hídric, amb un to de rigor cap a el que va ser la nova cultura de l'aigua, i a partir d'aquí s'hi han adherit tota una sèrie d'ajuntaments de la comarca, una desena,
Sirena i unes quantes escoles que han col·laborat, com molt bé veieu avui, amb el tema de les pancartes, no? Per tant, des d'aquí ens creiem el tema de l'aigua. El futbol sala Gironella Màgic Plac femení va caure derrotat el passat diumenge 1 de juny a la final de la Copa Catalunya de futbol sala femení. El partit es va jugar a Mataró contra el futbol sala Castelldefels. La final va estar molt disputada, però es va imposar el major encert que era el gol de les jugadores del Baix Llobregat. De les tres edicions disputades de la Copa Catalunya, el Gironella n'ha guanyat una, la del 2007, i el Castelldefels dues, la del 2006 i la del 2008. Per part del Gironella van destacar la Marga Mas, autora de dos gols, i l'Anna Garcia, que també va fer un gol de xut de fora l'àrea. La línia més segura de l'equip aquest any, que és la de defensa i la porteria, és la que es va mostrar més fluixa i es van encaixar quatre gols, dos d'ells de falta directa, un a cada part. Uns 50 aficionats del Gironella es van desplaçar per veure el partit. Les jugadores, tècnics i seguidors del Gironella van protestar repetidament les decisions arbitrals, especialment a la segona part, perjudicials per l'equip de la Plana. El futbol sala Gironella tanca així una temporada en què ha acabat vuitè de la Lliga Espanyola, just a mitja taula. L'equip està ja buscant en el mercat d'estiu nous reforços per a la propera temporada. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.